Aquest matí s'ha presentat a la premsa l'exposició de fotografies que reflexen cadascuna de les visions dels escalencs que van viure de primera mà la nevada del 8 de març i que ho van voler guardar en format fotogràfic. En total són 120 fotografies en diferents formats. La mostra s'ha batejat com la nevada de tots. La nevada de tots, amb un doble sentit. Per una banda, la nevada que hem viscut doncs, tots els escalencs i les escalenques, i per l'altra, que és una exposició que la fem entre tots. No? Tothom que ha volgut col·laborar ha enviat les seves fotos i, per tant, és també la nevada de tots en aquest sentit. Acompanyen a l'exposició un panell amb les dades meteorològiques d'aquell 8 de març i dos panells més amb dades i fotografies de la glaçada de 1956. L'exposició s'inaugura dissabte, dia 28, a partir de les 8 del vespre. Ha descobert un territori, un paisatge insòlid, que han sabut captar doncs, les diferents persones que hi han volgut intervenir. Aquesta, diríem, aquesta perspectiva diferent i pionera, ens sembla, aquí a les comarques gironines, doncs ens ha semblat que era oportú precipitar-ho en una exposició, i és aquesta exposició doncs, que farem aquest dissabte, que inaugurarem, i que esperem que tots els escalencs vinguin a veure aquests paisatges insòlids que feia des de l'any 86, i si anem molt més enrere, doncs a principis dels anys 60 i la del 56, la més famosa, doncs no es havien vist. Ens ha agafat amb necessitats, com tothom sap molt bé, diferents, l'època de l'internet, dels mòbils, de l'electricitat, i això evidentment també es reflecteix en aquesta exposició. Fotografies, l'internet ha sigut fonamental perquè tot això s'ha fet penjant doncs, a través de la virtualització de les imatges i de l'internet com a canal d'admissió de les fotografies, i em penso que té unes lectures totes molt interessants.